Ara toca compartir una manera simple però molt pràctica i eficaç de fer la redacció en valencià. Espero que els vídeos d'expressió oral t'hagin servit i si és d'aquesta manera i has pogut fer una bona prova o ja vas confiat a la prova, doncs molt agraït si pots compartir-los i parlar de les meves classes si ja les coneixes. Bé, anem allà. Veuràs que és un mètode molt simple que t'estalviarà esforç, t'estalviarà temps i podràs fer una prova d'una competència molt alta. No cal ser un corresponsal en Nova York per a fer una expressió, ja siga escrita que oral, perquè el que es demana és que pugues parlar sobre un tema, argumentar sobre un tema, si cal, d'una manera ben estructurada i correcta en la llengua. Veiem-ho. En primer lloc has de veure que hi ha dos scripts, dos exercicis de producció escrita. El primer d'ells té una extensió de 200 a 220 i el segon exercici, que és l'exercici 5, té una extensió una miqueta més curta i a banda d'això porta una infografia. Resum de la història, molt important. Els primers són textos més enfocats en tu i els segons, l'exercici 5, són textos que tenen més a veure amb una mediació, però sobrepassar els límits d'aquest vídeo. La primera cosa que has de fer és la planificació. I per això et recomano que tingues molt clar, sense ficar-nos en tipus de textos, etc. Aquesta xulla és molt simple per a que comprengues quin és el propòsit que has de fer. Normalment en els textos has d'opinar o argumentar, que més o menys és la mateixa història, agrair, presentar-se, descriure. En les mediacions, doncs, com ja et focalitzes en les necessitats de l'altra persona, doncs potser ja has de fer coses una miqueta més interactives, com pugui ser improvisar o persuadir, coses d'aquestes. Modular una miqueta les sensacions de la persona que tens davant o que serà la receptora de la teua redacció. Però bé, això, com t'he dit, excedís els límits d'aquest vídeo. Fer una bona redacció porta una miqueta més de preparació. Ara el que et donaré són 4 pautes per a que tinguis eines suficients per a fer-ho molt bé. Si ja portes de fàbrica unes habilitats per a explicar i per a organitzar-te una miqueta. Bé, triarem la primera. La primera cosa que has de fer dins la planificació és llegir bé l'enunciat i veure el propòsit comunicatiu que t'he dit abans. És a dir, busca bé quin verb de comunicació és el que estan demanant. I això ho tenim justament, si te n'adones, en aquí. És una carta de motivació. Seria una carta de motivació, el verb de comunicació és demanar, a grans trets és demanar. Seria un text argumentatiu, no? Perquè esteu oferint una idea carregada de subjectivitat, però al final amb una crida a l'acció, és a dir, agafeu-me. Fixa't que si veiem la guia que hem vist abans, doncs, per exemple, aquí tenim el que és proposar, tenim, per exemple, oferir-se un mateix, persuadir. Tot això forma part del que és un text argumentatiu. També presentar-se, com no, informar, és un text argumentatiu, és a dir, tampoc cal capfar-se molt el cap. Un text argumentatiu és transportar, mostrar una idea que és teua, amb un toc de subjectivitat suportada o avalada també per unes dades objectives, evidentment. Aleshores, el primer pas és
per a començar a estructurar bé un escrit és la coherència. La coherència és la capacitat de organitzar dins d'una tempesta d'idees que pugues tindre al cap, seleccionar-ne 3 o 4, les millors, i ficar-les en ordre, d'una manera que tinguen sentit l'una darrere de l'altra. Aleshores, primer exercici que et propose és resumeix la teua redacció en 4 frases, amb els seus connectors. I és una cosa que farem seguidament. Important. Això ha de ser el teu esborrany. Jo no escriuria 2 redaccions, una en brut i una en net. No, l'esborrany és un guió. I això és el que farem ara. Però, sorpresa, boníssima sorpresa, resulta que les idees ja ens les ofereixen. De manera que l'única cosa que heu de fer és concretar-les. Concretar-les per a tu, concretar-les. Aleshores, el que jo faria, senzillament, és justament al costat de cadascuna de les idees, concretar, per a mi, la meva versió. Aleshores, som-hi. Ja tenim aquí les eines preparades per a redactar i la primera cosa és que llegiu bé, per favor. Agafeu-vos 5 minuts, que per agafar 5 minuts no arribareu malament amb el temps. Heu llegit a la premsa que un poble de l'interior ofereix un espai polivalent amb la intenció de captar noves iniciatives que ajuden a lluitar contra el despoblament i que fomenten la vida social de la localitat. Incís, per cert, això em sembla que és de veres. Aleshores, veureu que hi ha molts enunciats de la prova de valencià que estan basats en fets reals. És una notícia verdadera. L'Ajuntament ofereix allotjament i una ajuda econòmica per a engegar el projecte. L'oferta us ha fet replantejar-vos un canvi de vida i heu decidit deixar la ciutat. Entre les condicions per a optar-hi, cal redactar una carta de motivació que mostre quines són les raons que us mouen a sol·licitar la cessió de l'espai i quines són les aportacions que podeu fer al poble. Escriviu aquesta carta de motivació i presenteu la vostra proposta. Cal que tracteu, entre d'altres, els aspectes següents. Assegura't que realment el que t'estan demanant, redactar una carta, molt d'ull amb el model de carta. Novament excedeix el que és aquest vídeo, però és important. Raons, argumentar, que mouen a sol·licitar la cessió de l'espai. I aportacions, oferir. Estem argumentant i estem oferint. Assegura't que aquestes coses coincideixen amb les idees que t'han donat, per si de cas. Que són els motius vitals que us han interessat d'aquesta iniciativa, aleshores sí, això és la raó. I la descripció del projecte que heu pensat dur a terme en el poble. Aquesta és l'aportació, juntament amb l'última, els beneficis que la proposta tindrà en l'economia local. Molt bé, doncs el que hem dit, resumeix la teua redacció en 3-4 frases. Aquí van les meues i fixa't, veuràs quina és la natura real d'un esborrany. Fixa't. Aquesta és la primera. Viure al camp amb els avantatges de la ciutat. La primera. És la introducció. I ara anem a la segona, que és la que ja ens donen. Motius. Fixa't, mira-la bé i veuràs com, d'alguna manera, té sentit amb el que té el primer punt. Motius vitals que us han interessat d'aquesta iniciativa. Moria de ganes de veure un projecte així. Ara la retocarem. Aquesta és la tercera, que coincidiria amb aquesta. Fixa't. A més, el meu ofici vendria de luxe. De fet, estic pensant que no és la millor frase, aleshores per això està l'esborrany, per a pensar i veure si hi ha alguna millor. És un procés tranquil, d'acord?
Però crec que en el fons sí, crec que en el fons sí que es pot deixar. I ja sobre la última, doncs diríem quelcom com ja ho tenim, d'acord? Ja ho tenim i eixa és justament la coherència, és a dir, les teues 4 frases que són les teues 4 idees que són tan bones com les meues o millors. El que vull transmetre't és el concepte de resum d'aquestes 4 idees. Introducció, viure al camp amb els avantatges de la ciutat? Clar que sí, moriria de ganes de veure un projecte així. I crec que el meu projecte aniria del luxe a aquest poble. A més, cridaria l'atenció de la gent. Bé. Ara que ja tenim la coherència, el que farem eixe és el nostre esborrany. Ara anem amb la adequació. Què és l'adequació? L'adequació és que tota la situació comunicativa estiga a l'altura. D'acord? A l'altura de què? I aquí tenim aquest que no passa mai de moda. D'acord? Què és l'adequació? L'adequació és que tot el context comunicatiu estiga a l'altura, és a dir, que l'emissor estiga a l'altura del rol que es demana. Si has de demanar treball, estigues a l'altura, d'acord? Del rol d'un treballador o d'una persona que està representant una empresa, etc. Que el receptor, és a dir, que tingues, que tractes el teu receptor que estiga a l'altura, el tractament, si és de vostè o si és de tu. També és important que el missatge estiga a l'altura, és a dir, que la gramàtica estiga a l'altura i que el vocabulari estiga a l'altura. El context, el propòsit que estiga a l'altura, és a dir, has de motivar i persuadir bé. El codi, és a dir, un valencià estàndard o formal, el canal és justament això, el que és un text, l'escriptura. Com modifiquem nosaltres, aleshores, l'adequació? Doncs que les frases, modifiquem-les per a que estiguen a l'altura, evidentment. Doncs hem de modificar algunes paraules molt col·loquials, hem de modificar algunes expressions i baix d'aquestes deixaríem ja la definitiva. Les definitives les deixaríem baix d'aquestes, d'acord? Bé. Fixeu-vos bé que això és una carta, doncs ho obviem en este vídeo, però hauria de portar un encapçalament. Estimats senyors o benvolguts senyors. I aquí va la primera. És una mica arriscada perquè hem ficat aquí un signe d'exclamació, però bé, espero que siga ben rebut. Si no voleu arriscar-vos, doncs no el fiqueu, no? Però la primera és, quina sorpresa més grata haver trobat el vostre projecte de revitalització rural. És a dir, estem adequant el vocabulari i la gramàtica. La antiga primera frase era, pot ser una miqueta col·loquial. Bé, la segona, tercera i quarta. I queda d'aquesta manera. He de confessar que moria de ganes de veure concretar-se un projecte d'aquest calibre. Molt d'ull amb aquestes cosetes, Per una banda, és el típic, d'acord, connector, per una banda crec que el meu projecte s'adaptaria perfectament. Per altra banda, i a la vegada, podria crear, atenció amb aquestes cosetes, això ja és la correcció, però això ja ho veurem sobre la marxa. Podria crear sinergies meravelloses. I hi hauria un 5, per què? Perquè és una carta. Doncs, espere que hi quedaria alguna cosa del gènere. Espero poder haver transmès el meu entusiasme de manera que compte amb el vostre vot favorable. Sé que sembla que és un vocabulari que pots dir, això és una mica elevat, no? Però bé, tu probablement que estàs preparant un nivell C1 de valencià o estàs fent per a un càrrec públic, perquè vols presentar-te un càrrec públic doncs d'un grup A o B. És a dir, que és un vocabulari que per a tu no és inaccessible, és a dir, és un vocabulari que pots, amb una miqueta d'imaginació, pots treure del potet de les essències, un vocabulari d'aquest tipus. Bé, doncs ara ja tenim l'esborrany. Hem cultivat la coherència i hem cultivat
l'adequació. I ara ja ens portarem tot plegat, tot això, ens ho portem ja al full en net. Ahí està, i ho fiquem en blavet per a que quede més boniquet. Molt bé. I ara què és el que passa? Doncs una cosa molt interessant. Cadascuna d'aquestes frases serà l'inici de cadascun dels nostres paràgrafs. I això és d'una majestuositat i practicitat enorme. Doncs el que farem ara és deixar una miqueta d'espai, perquè el que farem a continuació és cultivar la cohesió. I la cohesió canvia absolutament ja el panorama, perquè ja hem de parar de buscar idees meravelloses, sinó que ara ens concentrarem justament en la llengua. I ara, per això és el torn de la cohesió i sobre la marxa també la correcció. Bé, què és la cohesió? La cohesió és la capacitat que tens d'afegir material, dades, detalls a la idea. La cohesió no és mai afegir més idees, perquè ja les tens, la 2, 3, 4 i 5. A més, si no, et cremaries. La cohesió és la capacitat d'afegir detalls, d'ampliar la idea, i això és importantíssim. I és més fàcil del que creus. Mira com es fa. Per cert, no has d'afegir res nou, has de deixar-te portar. Bé, la cohesió és, des del punt de vista del lector, la capacitat que tu tens per a que el lector no perga mai el fil. Si la cohesió no és bona, el lector dirà he perdut el fil del que estic llegint. Aleshores, com conservem el fil? Com tenim cura que el fil estiga ben filat? Doncs, fent això, cosint les frases. Com es cus una frase? Mira, en primer lloc el que has de fer és veure els protagonistes de la frase anterior. És a dir, les coses més importants de la frase anterior, els substantius. Sorpresa, projecte i, com a molt, revitalització rural. Una bona cohesió està basada en la següent habilitat. Començar la següent frase fent un pas arrere i rescatant algun d'aquestos 3 conceptes. És a dir, en altres paraules, hauràs de començar la següent frase parlant o com a subjecte la sorpresa, el projecte o la revitalització rural o qualsevol cosa com a molt que tinga les mateixes connotacions. Fixa't. Bé, aquí la tens. D'acord? En primer lloc estem repetint o com a molt citant una cosa de les mateixes connotacions. Què és revertir l'èxode rural? És un projecte. És el projecte. D'acord? Aleshores, això és cosir una frase. És a dir, citar una part de l'anterior, el germen de l'anterior, que estiga present en la següent. I ara farem la mateixa història. Com acabem la frase? Doncs, repte esperançador. Repte esperançador o pobles deserts, tu pots escollir. Jo escolliré repte esperançador i, de passada, aprofitaré per a lluir-me una miqueta respecte del que és la meva ortografia, no? Uns 2 punts puc ficar aquí. I com m'agraden molt els punts i coma, doncs aprofite per a presumir una miqueta d'una habilitat que cadascú té la seua, no? Però els punts i coma, doncs fem una enumeració amb punts i coma. Aquí no cal cosir
amb aquesta, sinó estàs cosint, són 2 punts, d'acord? Estàs cosint amb el que és el repte. Conrear novament els camps de tota classe de fruits i, sobretot, fer florir la cultura tradicional. Bé, i això és la cohesió. Si te n'adones, no he xafat, no he trepitjat, no m'he ficat en la següent idea per a res. I ara caldria fer, per últim, un treball de correcció, d'estar segurs del vocabulari que estem emprant i d'estar segurs de l'ortografia i la gramàtica que estem emprant. I si no n'estem segurs, no tenim un diccionari, com puc tindre jo, per exemple, ara aquí, d'acord? Doncs no arrisquem. Agafem, obrim el potet de les essències i agafem el millor que tenim. D'acord? Aleshores, jo ara, sense mirar cap diccionari, el que faré és, si n'estic segur de tot el que tinc aquí, doncs ho deixe. Si no n'estic segur, ho canvie. I si alguna paraula queda amb alguna errada, doncs què hi farem? I això és la correcció. Doncs, fixa't, ser capaços de revertir l'èxode rural, que ha deixat els pobles, veus aquí, que ha deixat els pobles deserts, molt d'ull amb el complement directe, no és als pobles, sinó els pobles, deserts, aquí S o 2 S, desert, S. És un repte esperançador. Veus? Aquí m'he equivocat, evidentment. Aquí és porta un accent. Més que una equivocació, és una esbarada perquè bàsicament ho sabem tots, però li el fiquem. Fer prosperar noves famílies de qualsevol origen. Aquí pense si realment origen porta o no porta accent. En aquest cas, no porta. Conrear novament els camps de tota classe de fruits. I sobretot, junt o separat, en aquest cas és junt, fer florir la cultura tradicional. També mire si hi ha repeticions. Per exemple, aquesta. És una cosa que aquí he ficat jo la pota. Això hauria de fer-se sobre la marxa, és a dir, mira bé que no hi hagi repeticions, perquè aquesta, per exemple, seria un verb de baixa qualitat, etc. Si te n'adones, el treball intel·lectual que tenim, el treball d'habilitats, és la coherència i l'adequació, i una vegada que tenim ja les 4 frases aquí, el que restaria, verdaderament, és un treball ja més lingüístic. Ja el cap deixa de funcionar a nivell inventiva i es fica a funcionar a nivell únicament lingüístic, mostrant aquelles coses amb les que jo, tu, destaquem. Això és la idea. Molt bé, no volia allargar el vídeo, però s'ha allargat, però crec que ha quedat prou clar el que volia fer. Doncs, si t'ha agradat, me n'alegre moltíssim. En fi, compartís si creus que paga la pena i si tens uns resultats bons, pensa que me n'estaré alegrant moltíssim. Bon treball.